Cartell de luxe per a la tradicional gala benèfica guanyat al cel amb el Pare Manel. Aquesta 17a edició tornarà a superar-se un any més i està confirmada la participació de personatges coneguts com Joan Manuel Serrat, Rosario, Xavier Sardà, Andreu Buenafuente, Carles Flavià, el Maglari i Bruno Oro, entre d'altres. Cada any anem canviant gent, cada any alguns segueixen i la veritat és que costa fer la selecció de la gent que hi col·labori en la festa, perquè hi ha moltíssima gent que s'hi apunta. Aquestes festes que organitza el Pare Manel són autèntics èxits, amb artistes increïbles, i jo estic al·lucinat d'estar entre ells perquè hi ha un cartell impressionant. Amb aquesta iniciativa s'espera recaptar 70.000 euros que es destinaran als projectes que la Fundació Pare Manel desenvolupa als barris de Verdum-Roquetes de Barcelona. Aquesta institució sense ànim de lucre lluita diàriament per reduir les desigualtats que pateixen els infants. El Pare Manel té una sort, i és que de fa molts anys s'ha descobert que la cultura, el teatre, l'espectacle, la música són importants per a una ciutat. Ha descobert una altra cosa, que té bons amics, gent que l'estima, que l'aprecia, que el valora. Dediquem tot l'any, tots els dies, a la infància i a la joventut dels nostres barris, en concret de Verdum i Roquetes. Vull dir, aquests diners poden suposar una quinta o sexta part del pressupost total, que ens ajuda moltíssim. La gala tindrà lloc el proper 3 de juny al Teatre Musical de Barcelona i s'espera vendre en poques hores les 1.800 localitats disponibles. Les entrades es poden adquirir al web atrapalo.com i tenen un preu que oscil·la entre els 30 i els 40 euros.